sound. La comoditat dels nous temps arriba fins i tot a la celebració de la Setmana Santa. Els visitants que han anat al Via Crucis de Sant Hilari Sacalm han pogut fer-se'n abans una idea a través d'un recorregut guiat i sobre rodes pels diferents escenaris d'aquesta representació vivent. Amb el Segway, home, és divertit perquè no has de caminar i no et canses d'aquella manera. No havíem anat mai amb això i és tota una experiència. És molt senzill de fer-ho anar. Semblava una mica complicat al principi, però bueno, ara en 5 minuts t'hi acostumes i molt fàcil. Mentre en grups de 10 es fan les rutes guiades de 45 minuts, 260 persones de Sant Hilari Sacalm es preparen per escenificar el Via Crucis. A partir d'aquí anirem cap al Cirineu, seguint aquest mateix carrer. En les explicacions prèvies i damunt d'aquest patinet elèctric anomenat Segway, la imatge de patiment associada a la Setmana Santa canvia. Però al vespre, els gairebé 17.000 visitants d'aquest Via Crucis, que fa més de 3 segles que representa Sant Hilari Sacalm, reviuen el patiment de Jesús en el camí de la Creu.